Aquest lloc ha estat abandonat durant molt de temps. I ara, doncs, el volen oblidar. I en sóc conscient de totes les històries de fantasmes succeïdes aquí. Freddy Fazbear's Pizza, on la fantasia i la diversió cobren vida. Ja hi hagi entrat anteriorment, perquè han deixat aquestes portes obertes. És terrorífic, aquest lloc per dins. Hòstia! Caso amb l'olla! Se m'acaba de tancar la porta. Pel que tinc entès, intentaven continuar amb el negoci, però després d'aquell incident, les coses no van ser mai iguals. Això fa molt de temps tenia unes vibres diferents. Tots fèieu la pizza, hi havia nens rient i jugant... I pel que sembla ser hi ha passat més gent per aquí. No dec ser l'únic, però sembla que ningú grava res, perquè no hi ha madretges d'aquest lloc. Mireu allà, un dels informes que faltaven. Va sortir a totes les notícies. Malgrat tot, hi ha pares que encara resen i ploren pels fills. No pot ser que encara hi hagi electricitat aquí. Exclusiu per a treballadors. No entenc que hi fot una taula aquí al mig. Sembla que algú va passar el menjar fa molt de temps. La cuina hauria d'estar a prop pel que entenc. Hola?